Què passa, catalans? Com esteu? Ara feia temps que no sortia per aquí, perquè com fa bon temps me'n vaig a la platja a caminar i a nedar, quilòmetres i quilòmetres. Camino, no nedo. Camino quilòmetres i quilòmetres. Així me mantengo joven, joven. Ja ho veieu, ja ho veieu. Avui el meu nebot m'ha demanat una recepta molt bona. Que pesat que sóc amb això, totes són molt bones. Què penseu, nanos? Que no tenéis ni idea de cocinar, no tenéis ni idea de cocinar. Chavales, chavalas, apreneu a cocinar. Chavales i chavales. Aquesta recepta me la va ensenyar un amic peixater que tenia jo a Palafrugell. Molt maco aquell xicot, molt maco. Era un pescador. És molt dura la vida del pescador, molt dura. Però bueno, tot té les seves coses, tot té les seves coses. Avui, com la majoria de les receptes que faig, n'hi ha algunes que no, però la majoria és un xup-xup, tempo, falta tempo a la societat, falta tempo para elaborar cosas buenas, i després has d'anar al restaurant, allà a pagar, vinga, paga, que t'ho facin ells. Catxindena, com ha canviat això, com ha canviat. Avui, sèpia estofadeta, molt bona, nanos, molt bona la sèpia estofadeta. Aquest home que em va ensenyar a fer aquesta recepta i posava una mica de tot. Jo l'he disminuït un poquito, perquè el tio hi posava de tot. Dic, home, no ens passem, aquí hi ha tot menys sèpia al final, y esto no es esto, tú, que vamos a comer sepia, no lo demás. Però mireu la recepta i veureu que bo que queda això, chavales. Y seguro que os va a gustar. Seguro que os va a gustar. Estoy seguro. Vinga, va, doncs, sin más dilación, adentro vídeo. Vinga, adentro vídeo. Vinga, va, per començar necessitarem aquí les sèpies. Aquí hi ha unes quantes sèpies que són petitonetes, això me temo jo que ens quedarem en nada i menos. Això que aquí hi ha 4 sèpies, Una vegada tallades aquestes sèpies, ja ho veieu, així a trossos medianos, a trossos medianos, perquè això després fins i tot s'encongeix. Les poso aquí en una sartén con aceite d'oliva, una miqueta de sal, a fuego lento, que vaya haciendo, y mientras va haciendo, ya veus que va fent aigües, y esto no es un parto, y quan fa aigües, mientras tanto voy a cortar aquí unos ajos, y los pongo, poso els alls, a fuego lento, que vagi agafant gust tirrenin tot això, un bon gust tirrenin, un bon sabor. Una vegada ja he posat els alls, ara he tallat una ceba amb juliana i aquesta ceba amb juliana la he desmembrat, ben desmembrada, és a dir, he separat les capes perquè així té una cocció més ràpida, més homogènia. Ok, ¿me entendéis, verdad? Una vegada he posat la ceba, aquesta ceba, després he anat a tallar una mica de pebrot verd italiano, sempre estamos con el pebrot verd italiano, i una mica d'àpid, ok? I eso a fuego lento, fuego lento. A part, he agafat aigua aquí, hi ha un mig litro d'aigua aproximadament, podeu fins i tot una mica més, o un litro, no? Aquí deu haver un litro d'aigua. I aquí he posat el katsuobushi, això és el tipus, això és això japonès, katsuobushi és un bonito seco,
Això ens hi donarà molt bon sabor, nanos. Això és un truquillo d'aquí. Ok, el katsuobushi ja veureu com es fa. Fàcil, superfàcil. Tornant aquí a la sèpia, s'ha begut ja tota l'aigua, la sèpia, ara he posat una mica d'oli, una mica de vi blanc, una mica de perejil fresco, perdó, i ara que es begui aquest a fogo lento, que es vagi bevent aquest vinatxo. Veus, aquí ha passat uns quants minutets i el vinatxo ja s'ha bebido. Ok? Ara hi posaré aquí unes mongetes tendres, d'aquestes rodonetes a trossets ben netes i polidetes, ok? Que es vagin enrossint una miqueta a fogo lento, que vagin agafant un color. Això és un bon xup-xup-xup-xup de fa una bona estona, xup-xup-xup-xup. També hi afegeixo aquí un parell de patatones, parella, perquè si no és el que deia abans, hi haurà més de tot que sèpia. Ja la trobarem a faltar, la sèpia, perquè s'ha encongit, ben encongida aquesta sèpia. Vull dir que la sèpia és allò que ja la pots fer gran, ja que amb l'escalforeta es va fent xiqueta. Rodolinet. Ok, ja tenim això ben dauradet, una mica dauradet, i ara ja hi puc posar el líquid aquest del katsuobushi. Això ha fet un caldet boníssim, nanos, boníssim, xavales i xavales, boníssim aquest caldet. Ara és qüestió de remenar. No, espera, primer posarem una mica de pimentón dulce, i si t'agrada una mica de pimentón picante, també li pots posar. Jo he posat una miqueta de pimentón picante, així li dona un saborcito. Ok, remeno, que todos los ingredientes se vayan mezclando, la gran familia de ingredientes. Això serà fantástico, nanos, chavales. Voy a tastar a veure com està de sal, una miqueta més de sal, no li farà mal, ok, i que vagi fent xup-xup, que es vagin fent les patates i les mongetes tendres. Tot l'altre ja ho tenim fet. Tot l'altre ja tenim fet el xup-xup, ja ha fet un bon xup-xup, ja ha quedat la sèpia ben estofadeta. Bueno, tanmateix, espero que us hagi agradat, espero que la feu, espero que la compartiu. Quan alguna cosa es comparteix és perquè t'ha agradat i dius, hòstia, tu, això li diré al meu germà, li diré al meu cunyat, li diré al meu vecino, a l'amigo de la feina, diré, xaval, mira aquest l'avi dels fogons, mira quins fogons que té el xaval, mira quines receptes que fa més bones. De vegades s'enrotlla una mica, però no té res a veure, Per lo tanto, chavales, importante, mirar vídeo, aprender de vídeo, després compartir vídeo, darle me gusta vídeo, darle comentario a vídeo, y como no, suscribir canal. Me parezco que el entrenador de fútbol, si tú tienes la pelota, los otros no la tienen, si tú tienes la receta y la compartes, los otros también la tienen, no sé, chavales. Què, nanos? Què, xavales i xavales? Què us ha semblat aquesta recepta? És potent això, És potent. Són minutis i minutis de cocina. Buenos minutos de cocina, xavales? Va, no m'enrotllo més, nanos. Vinga, va. Hasta la pròxima. Espero que us hagi agradat molt, Això sí. Adéu. Un abrazo grande. Adéu.